El camió, que crack el camió. La gent con la gent fugís de la ciutat. Vale, fugiu, fugiu! Sigue grabando todo. Nos están rodechando la policía. ¡Ven, policía! ¿Qué te en común Castell y un BMW? Que de dos va a ser un fantasma. Ay. Sí, ahora hay que... A mí me dejaron micro... Així teníem a la parella de l'any. Enxotxats. Sols. Vaig a callar-me les coses obscenes. Vaig a fer-vos una entrevista. Ai, va, sí. Quant de temps porteu junts? 4. Impressionant. Però que sempre som Quan- a casa, però... Quant de temps porteu... Me calle. 2 y 2 son... 22. Tú a ella le exprimirías los... Què? A ella le exprimirías los... ¿Los qué? Yo me quedé. Yo me quedé. Están matos y clave. La gente está molt loca. La gent... Si grava, si grava. Jo va gravar. Se torna loca la gent. Mos dividim. Ya. Pues millor que mos peguen a tots junts. Si van a lo mismo. Ja m'han tots els guants preparats ahí. Ahora por lo menos ya no discriminan por edad. Eso es bonito, yo me siento súper protegido. Me siento súper protegido. Que ja no discriminen per edat. Ara ja dona igual que peguen a menors que a... Mireia té por. És una cagarri. Perdona, pero tú sí que tens por que si no me sent molt segura si en primera línia de la policia quan diguem si me La veritat és que s'ha un bon folló, sí. Però és que no... Doble sentit ahí, doble sentit. Denunciador! Estan anant en direcció contrària. Tenim així Alejandro, l'espècimen en perill d'extinció. Si no recorde, fa uns anys, antes de classe, van suggerir un experiment que era capar-lo perquè no tinguera fills. En aquell temps festejaven Clara. Què I busques? qui diu festejar diu... Festejar. Tu per què me claves mà? Sí, clavante más poca. A saber on està clavant la mà, mira ja. Mireu com el braç. Sí, sí, això seu. I arriba hasta... I Alejandro també, en plena calle.